Partenó d'Ictino i Cal·lícrates és l'arquitectura clàssica més icònica de l'antiguitat i es troba a l'Acròpolis d'Atenes. Com totes les arquitectures gregues, és adintelada. Els materials de construcció són la pedra i el marbre, i seguint amb el pensament de Protàgores, l'home és la mesura de totes les coses, els edificis estan allunyats del colossalisme. Les columnes són d'ordre dòric, robustes, senzilles i sense base. El Partenó data de mitjans del segle V abans de Crist. Està adscrita a l'etapa clàssica. Aquest període suposa la culminació de l'arquitectura grega. Les columnes laterals han de ser el doble més una que les de la façana, i l'orientació de tots els temples és cap a l'est.